combats en tots els fronts d'Aragó continuen dia i nit i l'exèrcit de la República no deixa que l'invasor tingui un instant de repòs. Artilleria, aviació, foc de metralladora fa que el sector de Fuera sigui un nou camp de desastre pels sublevats i una nova victòria de la República que lluita per la integritat de la pàtria. Veus ací la vila de Casp. Tot el front d'Aragó ha vibrat sota una sola consigna. Endavant. Les nostres divisions han deixat els seus abrics de rereguarda i, ardides, han marxat a cobrir les trinxeres i línies avançades per a fer més asfixiant el cercle d'Osca. Del Pirineu fins al sud de l'Ebre, tot el front d'Aragó ha estat una muralla viva d'homes decidits a donar llur vida per la independència pàtria. Al front d'Arganda, on hi ha hagut darrerament una de les batalles més grans que registra la història de les guerres, les divisions alemanyes foren vençudes per les formacions aguerrides de l'exèrcit popular. Tancs alemanys que caigueren a mans dels soldats del poble. Hom veu al damunt d'ells els terribles estralls causats pels nostres dinamiters. Alguns d'aquests tancs, però, foren capturats intactes i, per una ironia del destí, foren els milicians alemanys de la columna internacional els que han pres la direcció tècnica per tal de rebutjar més enllà d'Arganda els feixistes alemanys tramesos a combatre el nostre front. A Guadalajara, les armes de la República han aconseguit un dels èxits més ressonants de què poden enorgullir-se. A Guadalajara, el poble espanyol en armes ha infligit una dura derrota a les tropes del feixisme internacional que pretenia agreujar la situació de Madrid prenent posicions que, d'haver-se realitzat el pla facciós, haurien posat en difícil situació a la capital de l'Espanya lliure i gloriosa. Unes de les forces que actuen en aquest sector són la Brigada Líster, conjuntament amb la columna confederal comanada per Ciprià Mera. Els homes que les composen saben lluitar, però saben també aprofitar els moments que la lluita els hi deixa lliures per dedicar-los a la lectura i per fer-se la toilet en la seva barbaria ambulant, vertader model de barbaries. En la seva estada al front d'Aragó, el president de Catalunya visitava Barbastre. En la caserna trobà la minestra dels soldats del poble. Més tard visità el camp de Serinyena, des d'on aixequen el vol els herois de les ales roges que tenen cura del predomini republicà en el cel d'Aragó.
per les autoritats. Tot el poble, amb magnífica manifestació d'homenatge i simpatia, acompanya el president entre ovacions continuades. Una nena li feu un petó per tots els nens i nenes de Catalunya. Després visitar l'antic castell que domina la vila del Canyís. L'exèrcit republicà que opera al centre de la península ha iniciat una ofensiva trencant les línies dels invasors. En incontenible impuls s'han guanyat viles i llogarets, entre ells Brunete. Les runes diuen prou bé la lluita aferrissada que s'ha sostingut i les despulles dels caiguts que els facciosos han abandonat són tràgics testimonis de la vergonyosa retirada que els rebels han emprès per tal d'escapar al baró dels soldats de l'exèrcit republicà. Una de les unitats glorioses del nostre exèrcit està formada per la brigada Telman que coopera a la defensa de Madrid. Suara, hom els ha fet ofrena d'una nova ensenya i el delegat dels obrers on fou confeccionada i brodada els dirigí la paraula en fer-los el lliurament. Un soldat el remercià. El comandant Lister enaltia el significat de la nova ensenya i finalment fou el general Miaja, el nostre Miaja, com diuen tots els braus defensors de Madrid, qui clogué l'acte, i el batalló Telman desfilar davant les autoritats disposat a lluitar sense treva per la nostra llibertat. Les operacions militars iniciades des de Voltanya contra el sector de Sabinyànigo han donat a l'exèrcit popular el ple domini de la serra i la conquesta de tots els pobles i llogarets que envolten el poble de Sabinyànigo. Els nostres soldats avancen mentre les brigades de transmissions i senyals lliguen amb les línies telefòniques i telegràfiques les noves posicions, malgrat el perill constant a què estan sotmesos, ja que els pals que sostenen les línies són punts de mira molt cobejats pels tiradors enemics. La configuració muntanyenca de tot aquest sector del Pirineu fa que els combats no siguin espectaculars, però, en canvi, obliga a una lluita aferrissada i sorda que els nostres soldats, amb el seu braó i coratge, han fet victoriosa per a les armes republicanes.
Front de Bascònia. Anacronisme simpàtic. Una carreta de bous transporta amb la seva lentitud segura la càrrega d'artilleria. Les milícies basques assetgen un poble, Villarreal, el qual encerclen amb les tenalles de foc de la seva decisió i de la seva energia. Aquesta escena, presa en el moment de la lluita, posa en evidència l'esclat de les bombes enemigues enmig dels soldats bascos. Des de darrere de les cases es llencen granades contra els nostres heroics lluitadors.